Amb el temps, el rendiment del nostre ordinador va minvant a poc a poc. Cada cop més ens costa obrir aplicacions i notem que va més lent. Per estalviar-nos aquests problemes, cal fer un manteniment del nostre equip. Així, és important fer una neteja del disc dur per eliminar arxius inútils que queden a l'instal·lar i eliminar programes. Podem utilitzar programes gratuïts com ara CC Cleaner per eliminar arxius temporals i de registre que ocupen memòria. També és necessari defragmentar el disc dur, ja que amb el temps la informació gravada va deixant espais buits en el disc alentint l'accés a les dades. El defragmentador de discs es troba a les eines de sistema Windows 7 o a Optimizer Drives a Windows 8. Finalment, és molt important actualitzar tant els drivers de l'equip com el sistema operatiu, que a més garantiran la seguretat del nostre PC.